dos farets. Comencem. Farem un pas a la dreta amb el peu dret, pas, i un pas del peu esquerre al costat del peu dret. Un altre pas del peu dret a la dreta, i aquesta vegada farem un taig del peu esquerre al costat del peu dret. Taig. Farem un pas lateral a l'esquerra amb el peu esquerre i ajuntarem amb el peu dret. Farem un altre pas a l'esquerra amb el peu esquerre i un taig del peu dret al costat del peu esquerre. Ara anirem endavant. Farem un pas endavant amb la dreta, una miqueta diagonal, i farem un taig del peu esquerre al costat del peu dret. Farem un pas enrere amb el peu esquerre, una miqueta diagonal, i un taig del peu dret al costat del peu esquerre. Farem un pas enrere amb la dreta i un taig del peu esquerre al costat del peu dret. I un pas endavant amb el peu esquerre i un taig del peu dret al costat del peu esquerre. Ara anirem endavant fent pas, slide, pas, escap, vol dir que farem un pas endavant amb la dreta, un slide, que arrossegarem tot el peu al costat del peu dret, farem un altre pas endavant amb la dreta i un escap amb l'esquerra. I això ho tornarem a repetir. Pas, slide, pas, escap. Ara farem un pas endavant amb la dreta, farem un temps mort, és a dir, no farem res, girarem un quart de volta i no farem res, farem un altre temps mort. Farem un altre pas endavant amb la dreta, no farem res, farem un altre temps mort i girarem un altre quart de volta i no farem res, temps mort. Opcional, quan ens desplacem en diagonal, de fer calmada. D'acord? Ara comptarem. Comptem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.